representen els 920 municipis catalans, més del 96% de tots els ajuntaments del país que han aprovat mocions a favor de celebrar la consulta sobiranista del dia 9 de novembre. Sí, es tracta d'un fet sense precedents. La representació local, la més propera als ciutadans, Òscar Armengol, manifestant la voluntat de votar. Sí, un acte que podríem qualificar d'inèdit. L'únic precedent pel que fa a un acte similar del món local l'hem de buscar en temps de la Mancomunitat, l'any 1918, en la campanya per l'autonomia. Una imatge, la d'avui, que s'afegeix, podríem dir, a aquest àlbum d'imatges i de jornades, podríem qualificar-les també d'històriques, que està donant aquest procés sobiranista. Si fa just una setmana aquí mateix al Palau de la Generalitat el president Artur Mas firmava el decret de convocatòria de la consulta, doncs aquest matí ha rebut les mocions de suport al 9-N que els últims 15 dies han anat aprovant, com dèiem, la immensa majoria, el 97% d'ajuntaments catalans, començant per l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, que l'entregava en mà al president de la Generalitat, acompanyat pels presidents de l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis. Darrere seu, uns 800 alcaldes i alcaldesses que anaven lliurant aquestes mocions, ja no el mateix president, sinó els secretaris de Govern i Presidència, entre els quals, bàsicament, partits que donen suport a la consulta, però també cal destacar que s'han aprovat aquestes mocions en municipis de tots els colors, inclòs el PSC i el PP, que no eren presents, però, en aquest acte.